Què tal? Com esteu? Benvinguts a La Finestra. Avui per parlar d'un tema molt interessant sobre les noves maternitats o la nova manera d'entendre la maternitat. Això, cadascú n'ha de treure les seves pròpies conclusions, però sigui com sigui, sempre és important que hi hagi algun punt on ens puguem referenciar i puguem entendre i puguem veure que hi ha moltes maneres d'entendre precisament aquest concepte. Avui volem parlar-vos d'una exposició que s'inaugura aquest divendres al vestíbul de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. És una exposició que es diu Maternitats, es diu d'embarassos, maternitats i masculinitat, exactament. Ara en parlarem amb la Tina Ruiz, que és referent del SAI, del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa. Què tal, Tina, com estàs? Molt bon dia. I també la Sílvia Díaz Maroto, que és llevadora de l'hospital. Què tal, Sílvia, com estem? Molt bé, molt bé. Bé, d'entrada, com ha sorgit la idea d'organitzar aquesta exposició que toca un tema tan de rabiosa actualitat com és la maternitat entesa de múltiples maneres? Qui vol començar? Tina. La Tina va ser. Vaig ser jo. Mira, això va sorgir perquè vaig anar a veure aquesta exposició fa uns mesos, era a Girona, i em va semblar una bona oportunitat portar-la aquí a la comarca. De fet, des del SAI, des del Servei d'Atenció Integral a la Diversitat Afectiva Sexual i de Gènere, una de les qüestions que ens interessa és sensibilitzar i fer accions de visibilització, i una exposició d'aquestes, doncs, crec que ho compleix. La Sílvia és llevadora, passen per les teves mans un munt de mares. Molt diferents. Molt diferents. Com ha anat canviant tot això al llarg del temps? Suposo que ens hi anem adaptant, igual que ens vam haver d'adaptar a la immigració, que ens hem adaptat a mares on no hi ha una parella masculina, on no hi ha una parella, o amb mares on hi ha una parella femenina, o amb mares que han perdut la parella durant l'embaràs. Vull dir, és que és tan divers, però tant, a nivell de construcció i a nivell després de viure aquesta maternitat, no? No és només el fet d'aquest, com es construeix, no? I quins personatges hi ha, sinó com es viu, com la viu cadascú, no? Com viu cadascú el seu embaràs, el seu part, la seva criança. Llavors m'hi van embolicar. M'hi van embolicar. Estaria bé que una llevadora hi fos, amb tot això, i llavors, doncs, a mi m'interessa, vull dir, a mi m'agraden aquestes coses que surten una mica de lo habitual, no? Sempre. I res, així va sorgir. Encara moltes dones s'han de justificar massa quan decideixen emprendre un determinat tipus de camí a l'hora de ser mares? Jo el que penso és que o et poden demanar aquesta justificació, no? Tu com a mare et poden preguntar, des del sistema sanitari, des del sistema escolar, des de la burocràcia, per exemple, no? Anar a inscriure una criatura i dir qui és el pare. Et poden preguntar, o tu mateixa potser et pots sentir de, ostres, jo sóc normal, és normatiu això que estic fent jo. Tu mateixa et pots veure com una cosa una mica especial, no? O diferent. Llavors, no ho sé, la pregunta era... Torna-me-la a fer. La pregunta és si la dona encara s'ha de justificar massa quan emprèn determinats camins relacionats amb la maternitat que vol dur a terme. Jo crec que s'ha de justificar, primera, perquè potser algú li demana justificació, i després perquè ella sent que s'ha de justificar, potser. O n'hi ha algunes que ni això. Tina. Jo crec que sí. Jo crec que les dones o les persones marcades com a dones ens hem de justificar constantment. I la maternitat o el voler ser mare, decidir ser mare o no voler-ho ser, crec que és una qüestió que ens atravessa a nivell històric i tot el cicle vital, no? I sobretot en els moments en el que podem tenir la capacitat de gestar i així, jo crec que sí. Jo penso en mi en primera persona i jo també m'he plantejat si volia ser mare o no volia ser mare, si volia ser mare gestant o adoptar o estant amb una parella a compartir el tema del maternatge, i crec que és un element clau perquè crec que en la condició de dona, socialment, per la nostra construcció social, aquest és un element crec que molt clau i que a més té molt de pes, no? I que hi ha molts elements relacionats amb el tema de la mare, no? I com amb el tema de la dona, no? I que se li ha de donar voltes com el que fan les companyes a través d'aquesta exposició. Ara en parlarem, però suposo que el primer element de pressió que té la dona
és el de que li preguntin constantment si vol tenir fills o quan tindrà fills. O no sé si encara passa allò de casa't aviat perquè se't passarà l'arròs, no? Que moltes vegades ho havíem sentit a dir, sobretot en el cas dels nostres avis. Mm. Aquesta pressió encara pesa massa sobre la dona, o les noves generacions ja han entès que seran mares si volen ser-ho i punt? Jo vull pensar que ho han entès. Vull pensar-ho. Mm-hmm. No ho sé, jo estic amb una parella normativa, no? Jo tinc la meva parella i tinc una colla d'amics, i d'aquesta colla d'amics, doncs, n'hi ha que estan sols i tenen fills adoptats, n'hi ha que no tenen fills, n'hi ha que no tenen fills perquè no els hi dona la gana. I clar, les meves filles, per exemple, això ho han viscut amb una normalitat, no? Una cosa habitual. Mm. Però sí que és veritat que aquests amics moltes vegades surt a la conversa, no? De, és que tela, és que, i potser que t'afanyis, què farà, qui et cuidarà? No? Coses d'aquestes, sí. Preguntes d'aquestes que realment, si vas al fons, són molt estúpides. O tingues una nena que segur que et cuida. Exacte. Això ja està molt passat, eh? Això ja és molt caduc. Mm. Llavors, jo vull pensar que anem cap endavant i que les properes generacions realment, doncs això, ho faran d'una manera més conscient, no? I no d'una manera tan pressionada, sentint-se pressionats. I què passa amb aquelles mares que decideixen emprendre el camí soles? El que abans anomenàvem mares solteres. Sí, que ara no, eh? Ara no, que era molt lleig, això. Mares monomarentals. Què passa? Que passa en quin sentit? Sí. Què passa? És a dir, també senten aquesta pressió pel fet que els hi falti el referent masculí? És que jo no sé si podem generalitzar. Mm. Suposo que hi pot haver moltes experiències i molt diverses, mm. no? El que passa que sí que és cert que seguim tenint, no, el tema de la família com a institució, no, més també com disciplinadora, i un model de família, no, que rau encara en aquesta lògica de la família nuclear, de pare, mare. I crec que quan sortim d'aquests models més normatius, doncs hi ha moltes preguntes. I crec que la mateixa persona es fa moltes preguntes i que el seu entorn i el seu context li fa moltes preguntes, no? Jo crec que això encara passa a dia d'avui. No ho sé. Jo em trec el barret davant d'aquestes mares, eh? Perquè si ja és difícil criar entre dos o en tota la família, elles soles, bueno, això és admirable, no? El següent, es mereixen un monument. I la sensació que elles tenen, doncs, és el que diu la Tina, no? Algunes ho tindran més, aquesta sensació de sentir-se qüestionades, i d'altres ho faran d'una manera més lliure i més espontània, no? Mm. I amb una decisió ben conscient de que això és el que volen i això és el que necessiten, i punt. El que passa que, clar, et trobes amb aquests àmbits, no? Del sistema, de que, per exemple, hi ha pare, has d'anar a inscriure la criatura, té pare, un llibre de família, el pare. Clar, això ho hauríem d'anar ventilant. Mm. Clar, l'altre dia en parlàvem amb la Sílvia, no? O sigui, hi ha moltes qüestions que encara generen molta violència. Si ella i jo tenim una criatura i ens anem al registre civil, tindrem dificultats per poder, no?, registrar la criatura. Si jo hi vaig i anem tu i jo, no et demanaran en cap moment que tu siguis el pare d'aquella criatura, no? Llavors, uh-huh. Hi ha molts elements que a dia d'avui encara institucionalment doncs generen molta violència i molta desigualtat, no? Aquests elements encara no s'han canviat, no? Per exemple, a les administracions públiques això es manté tal qual. N'hi ha molts que no. Sí. Què podem veure en aquesta exposició, Tina? És a dir, a tu què va ser el que et va enganxar quan la vas veure a Girona, que vas dir, ep, això ho hem de portar cap a Olot? Mm. A mi, de bones a primeres, em va agradar perquè a nivell estètic em sembla com molt bonica i és molt senzilla, no? Són 8 fotografies que les acompanya uns textos que el que plantegen és aquest fer-se preguntes, no? Aquest, o sigui, per una part, la de visibilitzar dones o persones amb una expressió i que s'identifiquen des de la masculinitat, que han sigut gestants, que estan maternant, que estan alletant, i que això pot ser també de referència per a altres persones que s'estiguin plantejant això, que és el que elles diuen, no? Que en el moment de trobar-se en aquesta experiència no sabien
d'altres experiències viscudes així, no? I l'altre és poder posar-nos a reflexionar i a pensar, no?, quines són aquestes mirades a la maternitat més tradicionals, què és el que vol dir ser mare, què és el que et fa ser mare, el fet de que puguis gestar, el fet de que estiguis maternant. Llavors, el que podem veure és això, aquests textos que ens ajudaran a reflexionar i a donar-li unes voltes des de la nostra experiència personal o des d'una qüestió social, que és el maternar. I també demà... Aquest divendres. Aquest divendres, el poder conversar amb la Gràcia i amb la Marieta. I amb l'Eva. I amb la Sílvia i amb l'Eva Vela, que també és una llevadora que ha acompanyat dos processos d'elles. L'Eva Vela és la que ha liderat un projecte que es diu Camins Queer, que és d'acompanyament a l'embaràs i a la criança des de les dissidències o des d'experiències no normatives. No? Uh-huh. Són, per tant, experiències ja viscudes per part d'aquestes noies. Com s'han adaptat elles mateixes a partir del moment que prenen la decisió de ser mares d'aquesta manera? És a dir, també han hagut de fer un procés, m'imagino, per adaptar-se a una situació que és molt valenta, però que també té els seus riscos, no? Suposo, socialment, Tina. El que expliquen és això, no? És que es troben... Són tres persones que es coneixen des de l'activisme feminista i des de la militància, però que es troben gestant i que volen socialitzar o compartir aquesta experiència i d'alguna manera, també, com apoderar-se, no? Llavors... És el que elles expliquen, des del vaig als cursos de prepart i em donen la carpeta on hi he de posar les ecografies i veig una silueta d'un cos que a mi no em representa i que d'alguna manera reprodueix un entendre la feminitat o la mare, no?, des d'un cos o des d'una estètica que no s'hi senten identificades, a per què em costa, jo que tinc una manera de vestir més masculina, per què em costa trobar roba per poder viure el meu embaràs i el meu canvi, la meva transformació corporal, o sigui, tots aquests elements, no? Perquè els cursos de prepart ens parlen moltes vegades, veniu amb els pares de les criatures, amb els vostres companys, i no fan al·lusió que igual, no?, és una maternitat en solitari, o és una maternitat amb una altra dona, o és una maternitat amb un amic, no? Tots aquests elements són els que les porten a sumar-se, a ajuntar-se, a fer una exposició i a partir d'aquí a donar-li volta i a poder conversar-ho. No? Parla'ns una mica d'aquestes singularitats. No? Per exemple, ara ens deies aquesta maternitat amb un amic. Com ens ho hem d'imaginar? Clar, és aquesta coparentalitat, no? Que crec que són realitats que cada vegada es donen més. Jo no parlaria igual de noves maternitats, jo crec que són experiències que s'han viscut sempre, potser d'una manera més minoritzada, però que se'n parla poc. Perquè igual... I com amagades, no? Uh-huh. Vull dir, ha sigut una manera de criança, que segurament ha existit sempre, però que s'ha amagat. Que s'ha silenciat. Que s'ha silenciat. Que no es visibilitza, perquè d'alguna manera també trenca amb aquest reproduir la vida, no?, i aquest sistema de la família nuclear, no? Llavors, visibilitzar això és que altres persones es plantegin això també està existint, això també passa, això també és vivible, no? També pot ser la meva realitat, per què no? Uh-huh. Allò que no es parla i allò que no es veu sembla que no existeixi, no? I ara et faré una pregunta que potser et posaré contra les cordes, però què passa... Tu. Vinga, va. Difícil, difícil. Però què passa quan es tracta de dos homes els que decideixen començar un projecte d'adopció, d'acolliment? Clar, són dos pares. Poden ser també mares aquests dos homes? I entrarien en aquest concepte de maternitat, com el tenim entès aquí, o cal haver parit aquestes criatures? Ara és molt filosòfic això que et pregunto, eh? Mira, això també en parlàvem amb la Sílvia, sí. No? Perquè pot ser mare de cor, pot ser mare gestant, pot ser mare d'acollida, pot ser mare... No? Hi ha moltes maneres de maternar. Llavors, jo crec que també el que és interessant és que puguem reflexionar sobre aquest concepte mare i el pes que té, no? Perquè pensem que... Jo crec que moltes vegades el pes... mare... Parla de criança, parla de cura, parla de culpa, parla de responsabilitat, parla de pes, parla de... No ho sé, però mare pot ser moltes coses, no? Hi ha tantes mares, que si parlem amb totes les mares... Però sí que és cert que a nivell social hi ha tota una sèrie d'elements que s'espera de les mares, no? I parlem de bones mares o de males mares, de mares desnaturalitzades, què és això?
Què és una mare desnaturalitzada? És molt interessant, perquè al final acaba sent com que mare és una qüestió natural, i mare és, també no deixa de ser com una construcció social i unes expectatives respecte al que tu has de fer, ser, estar, en aquest rol de mare, no? Vull dir que, clar, llavors, això també s'ho plantegen elles. Si aquest concepte de mare a mi no m'encaixa, perquè d'alguna manera em conflictua o sento que no... que pel que s'espera de mi com a mare, igual hi ha molts elements que jo no comparteixo o que no... poder mare és una paraula que em queda lluny, que em queda grossa, que no se diu, no? Hem de canviar la paraula, no l'hem de canviar, l'hem d'ampliar, hem de... Aquí hem xerrat molt, eh? Mm-hmm. Sí. Com ho veus tu, Sílvia? No, jo crec que s'ha d'ampliar. Jo la paraula mare no la borraria. Però, clar, que és una bona mare, segurament que jo tampoc hi entro en la classificació de bona mare, no? Com s'entén aquesta bona mare? Jo crec que el que a mi m'agrada molt de tenir aquesta exposició a l'hospital és que això ens farà reflexionar tots. Uh-huh. Són coses relativament senzilles, uh-huh, perquè no deixa de ser, doncs, això, no? Un concepte, una estètica, un... però que pots anar molt enllà, eh? I que et dona per pensar moltíssim. Jo el que hem parlat molt amb ella és això, no? A mi el concepte de mare m'agradaria ampliar-lo. Quants tipus de mares hi ha? No, perquè l'has parit, no? La meva amiga té el seu fill adoptat, no l'ha parit, però és la seva mare, està claríssim, no? Vull dir, ampliem. Igual que hem ampliat el concepte de família. Ahir parlàvem, o abans d'ahir quan ens vam trobar, no?, per fer un cafè, parlàvem d'això. Parlem de moltes famílies. Família monomarental, família nuclear, família... no? Diversitat de famílies. Doncs diversitat de mares. A mi no m'agradaria perdre la paraula. M'agrada. No sé. Interessant, interessant. Per tant, entenc, agafant o entenent les paraules que ens acabeu de dir, que dos pares també poden maternar. I tant. I una àvia, per exemple, també pot maternar, no? I tant. Quan cuida un net. I quantes vegades, jo moltes vegades ho he dit, és que la meva àvia ha sigut més que la meva mare, potser, no? O quantes? Perquè àvia també té molt pes, no? I ja és la mare de la mare. Sí, sí. Però realment t'ha criat. I el criar és exclusiu de la mare? No, el criar és molt ampli. És la tribu, és l'entorn també que cria, no? Llavors, a mi m'agrada ampliar-ho, ampliar els conceptes, no? Donar-los molta amplada perquè hi càpiga tothom, perquè hi càpiga tota aquesta diversitat que en realitat hi ha sigut sempre, segur que hi ha sigut sempre, però no s'ha visibilitzat, i com que no s'ha visibilitzat, no és normal. Quan si mires enrere... sí que ho ha sigut normal, no? O ha sigut menys habitual, però que sigui menys habitual no vol dir que no sigui normal. Així és com jo ho entenc, no? En els centres educatius s'han posat les piles en aquest sentit? No ho sé, m'agradaria pensar que sí, m'agradaria pensar que cada vegada aquests elements es posen, no? Es posen a debat, es posen a... Perquè, clar, es pot normalitzar des de casa, però aquesta mainada anirà a l'escola, per tant, estaria bé que l'escola es trobessin en un entorn natural, còmode, no? Perquè, clar, també els nens i nenes fan moltes preguntes, sobretot quan són petits, no? Els amics pregunten, escolta, com és que tens dos pares o com és que tens dues mares, no? Doncs naturalitzar tot això és una mica feina de tots, no? I tant. Jo crec molt des dels processos des de baix, no? Des del que ho està patint, des del que ho està vivint, no? Que hi hagi aquesta diversitat entre els companys de classe, no? Un té dos pares, l'altre té dues mares, l'altre té una mare sola, l'altre... Això jo crec que és el que realment li dona importància. A tu et poden teoritzar molt, a tu pots estar a la classe i pot venir gent a xerrar-te d'això, a xerrar-te d'allò, però el que realment et dona una visió de que això existeix és quan tu ho vius, no? Quan tu ho comparteixes amb el teu entorn. Llavors, clar, el visibilitzar això, el fer-ho evident, per mi és el més important. Que, evidentment, que si podem oferir espais de reflexió a l'escola, a l'hospital, on sigui, no? Doncs tot això que hi guanyem. Però que la normalitat ha d'estar... La normalitat no, ha d'estar a la base
no? D'on sorgeix això? I la llibertat, no? Sí. De que cadascú s'entengui com vol. Sí, no? En certa i manera. Aquesta autoestima a l'hora d'explicar-ho, no? Ara ens explicaves aquesta anècdota just abans de començar, que les pròpies criatures tinguin molt clar com explicar aquestes situacions que no són tan freqüents, no? Aquestes famílies en les que ells estan immersos o formen part i que no són tan habituals, però que tinguin paraules per poder-ho explicar als seus companys. Bé, recordem, l'exposició s'inaugura aquest divendres, recordem l'hora i l'acte que es farà previ. Recordem-ho una vegada més, Tina. Sí, sí, és divendres a les 6 de la tarda a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Molt bé. Doncs Tina Ruiz, referent del SAI, del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, gràcies per acompanyar-nos. I també Sílvia Díaz Maroto, llevadora de l'hospital. Us esperem un altre dia per valorar tot això i altres coses, perquè el tema dona per molt. Gràcies. Gràcies. Fem una pausa i a la tornada tornem amb, més ben dit, i valgui la redundància, amb més convidats, perquè tenim més coses per explicar-vos. Parlarem de Sant Jordi, que té lloc aquest proper cap de setmana, com sabeu, i ens acompanyarà la gent d'Òmnium Cultural, de seguida, aquí mateix. Fins ara.